Arriba el segon concert del sisè cicle de Jazz de Valldoreix i ho fa de la mà de Susana Sheiman i Ignasi Terraza a la veu i al piano, acompanyats per Artur Regada al contrabaix. Ple absolut a la nau de cultura de Valldoreix, unes 200 persones van assistir al concert que, com ja és habitual, va comptar amb un ambient propi dels clubs de jazz, amb temes i músiques més conegudes i clàssics com La noia d'Ipanema. Molta gent per veure en directe a Sheiman i Terraza, una parella que suma ja anys de trajectòria musical en comú. Ja portàvem molt temps col·laborant junts i teníem ganes de posar-li, de poder concretar, donar-li forma a aquest treball en forma de disc. Llavors hem treballat tot un repertori amb tota una sèrie d'arranjaments una mica originals sobre estàndards coneguts, buscant que el repertori tampoc fossin els estàndards més trillats, sinó algunes melodies maques de grans compositors, però que no fossin potser les més sentides d'ells. Sheiman a la veu és coneguda, entre d'altres, per ser la cantant de la Big Band Barcelona Jazz Orchestra i avui els acompanya al contrabaix Artur Regada, membre fundador de la Vella Dixieland i col·laborador amb formacions com Tete Montoliu o la Locomotora Negra. Tot això amb un altre acompanyament de luxe, el d'Ignasi Terraza, un dels pianistes de jazz més valorats del món. Un repertori format per temes, entre d'altres, de Kellington, Fitzgerald i també temes del treball Swing Appeal, el primer disc en solitari de Susana Sheiman. Es mi primer disco, tengo suerte de haberlo hecho con Ignasi, que ha mimado mucho el proyecto y estoy muy contenta del resultado. Eran unos temas que, algunos que él me propuso y otros que yo ya tenía calculado. Y bueno, creo que es un disco bastante honesto y sencillo, nada más, y amable. Un disc amb molts estàndards de jazz, tot i que no els més coneguts, i també amb un tema propi composat per Terraza que porta per títol Emotional Dance. Y entonces yo le propuse la posibilidad de hacer una letra y bueno, hicimos la letra entre los dos, sí. La verdad que es un tema muy bonito, ¿eh? Pero lo compuso él.